6-2, 32-10, 4 parets, no té pas ni res cas. Començarem cap a la dreta, fent un pas amb el peu dret, ajuntem l'esquerra al costat, i un xerxi cap a la dreta farem 1 i 2. En diagonal, un pas a l'esquerra davant, punta de la teva dreta, pas a la dreta darrere, punta esquerra al costat. Amb el peu esquerre creuem per davant del dret i amb el peu dret pel costat del suït. Per davant un creixant, 1 i 2. Anant cap a l'esquerra, pas a l'esquerra, creuem per darrere i de costat, 1 i 2. Un roc amb el peu dret per davant, roc, tornem al peu, dreta, xa, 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 amb l'esquerra, roc, tornem al peu, xa, xa, xa. Un jazz box amb el peu dret, creuem darrere, un quart, creuem per davant. I amb el peu dret, pas a la dreta, toquem, pas a l'esquerra, toquem. I tornem a començar aquesta paret. Els caos serien 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. Segona secció, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. Tercera secció, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. I quarta secció, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vinga.